missió de la falla de les cases fent l'ofrena a la Mare de Déu dels Desemparats. Són els representants de tota la xicalla de Marquès de Montortal, José Esteve. De 600 ulls, clavant la seva mirada en la de la nostra Mare de Déu a l'arribar a la plaça. Avant, falleres i falleres. Falla Sant Just i Pastor Serradora. Respondía, soy yo. Llevaron.